comença la Fira Turística de Londres, on les Illes Balears tenen l'aspiració de recuperar el mercat britànic per tardor i hivern. Les perspectives dels operadors turístics del Regne Unit són optimistes pel que fa a l'actual temporada baixa i el 2024 també. La presidenta del govern ha destacat que les apostes illenques han de ser el turisme d'esport i cultural. Bon dia, fa només uns minuts s'ha començat a Palma una reunió que pot ser transcendental per les relacions del govern amb la comunitat educativa. Després que divendres els representants de 30 entitats educatives plantessin plovents, el conseller d'Educació els ha citat avui a una mesa sectorial extraordinària per explicar-los l'acord amb Vox per la lliure elecció de llengua. Depenent del resultat de la trobada, la trentena d'entitats no descarta mobilitzacions. I passen a disposició judicial les tres persones detingudes que la policia considera responsables d'haver llançat un nadó a un contenidor de Porto Cristo. Les tres persones, membres de la mateixa família, van ser detingudes a les primeres 24 hores després que es localitzés el cos de la filleta prematura. La policia considera que el cas és un homicidi perquè la filleta va néixer viva. En apenas 24 horas más se procedió a la detención de la hermana de la madre de la bebé y al cuñado, que supuestamente eran las tres personas que iban en el vehículo cuando dio a luz, a nuestro parecer, dentro del vehículo y que posteriormente la arrojaron en un contenedor. Són imatges de l'actuació de la policia local de Sant Josep durant una de les festes que s'organitzen a cases de fora vila. Els agents intenten que el propietari aturi la música perquè els veïns s'han queixat del renou. La policia lamenta que sigui molt complicat actuar en unes festes molt comuns a l'Illa. No, pero que usted no decide las cosas, le decide la policía, señor, que para eso representamos la administración. Usted dentro de su... La titular d'Habitatge del Consell de Menorca, Maite Medrano, de Vox, acusa el president de la institució, del Partit Popular, de bloquejar la destitució del seu director insular, que ella reclama per pèrdua de confiança amb el seu número 2. Adolfo Vilafranca li demana temps per prendre una decisió. I avui vos parlarem del darrer projecte de micromecenatge llançat a Eivissa. Els seus protagonistes són na Guioma i en Boliche. Són una filleta i un porquet. Tots dos encapçalen el repartiment del nou curtmetratge que prepara la directora Heller Escribano i coproduït per IB3. Al desembre en comença el rodatge, situat a una casa pagesa a eivissenca. D'aquí una estona us expliquem l'argument.